traicions i la derrota. Al Barcelona Poesia, ja no pots dir que no has anat mai, Marta, al Barcelona Poesia. Ja no puc dir, ja hi he anat un cop, però mira. I què t'ha semblat? Estava pleníssim, eh? Molt bé, sí, estava molt ple. M'ha fet molt feliç veure les coses tan plenes, no sé. Entrades exaurides, totalment. I un ambient superguapo. No havia estat aquí als jardins de la Casa de la Misericòrdia i m'encanta. Doncs moltes gràcies per acompanyar-me, Marta. I que la poesia us acompanyi a vosaltres.